Al Sira no podía faltar una nit com esta, una ofrena com esta. Mare de Déu de Desamparats. Sota la presidència de Jaime Boigues Agustí, la fallera major Alba Carrió Martínez i la fallera major infantil Clàudia Dorrestera i la vicedelegada de Cultura i Comunicació i Xarxes Socials, Vicent Enguix Ferrer, accedeixen ja a fer la seua ofrena de flors a la Mare de Déu de Desamparats. L'estendal de Benicarló anuncia la presència de la seua fallera major de la Junta Local Fallera de Benicarló, Andrea Simó Zaragoza, acompanyada per la fallera major infantil Rocío Martínez Montaña, el vicepresident Ernesto Martín Tolós i el president Fede Guimerà i Ballester. Burriana també als teus peus, Mare de Déu des de Sant Parats, i les seues dos reines, la reina fallera de Burriana, Elena Pastor Manzano, i la reina fallera infantil de Burriana, Julia López Soler.